Avui el botiguer de la setmana és Valentina. Valentina és una botiga de roba femenina amb una excel·lent relació qualitat-preu, que ofereix vestits per totes les edats, amb peces de roba molt originals i tota mena de complements, bosses, penjolls, barrets... Nosaltres hem volgut provar l'experiència Valentina i hem anat fins al número 38 del carrer Unió. Allà en rep Cristina Vives, propietària de Valentina. Hola, Cristina. Hola, què tal? Molt bon dia. Benvinguts a Valentina. Passeu quan vulgueu. De fet, nosaltres vam iniciar el negoci finals del 2007, per tant, en una època ja prou difícil, d'una dificultat ja visible, patent, però amb molta il·lusió. Jo crec que, a més, amb una idea de negoci una mica especial a Tarragona, jo sempre explico i defineixo la botiga en el sentit d'estar entre la franquícia i no arribar al preu de la marca. No volem ser... Volem estar entre aquest, diguem-ne, no sé, una línia molt diferenciada de la resta de producte i de botiga de Tarragona. Jo diria que se'ns coneix una mica, i això té uns avantatges i uns inconvenients, sens dubte, però és el nostre segell, que és l'atenció personalitzada. Nosaltres volem que el client a Valentina ens vingui a buscar, vulgui ser atès. No descartem, evidentment, la persona que busca la seva intimitat o la seva, diguem-ne, manera d'estar sol a la botiga i de triar-se la roba i tal. El respectem i estem encantats de que vingui, però ens ho ha de dir, perquè si no nosaltres som una botiga que oferim, que ensenyem, que no s'ha de malentendre en vendre o endossar, al contrari, volem encertar amb el que s'endugui aquella persona i volem formar part de la compra. És a dir, estem venent, però és que volem que aquella senyora compri el que necessiti, el que millor li escaigui. Per tant, la botiga té molta oferta i volem que del que hi ha la persona compri el millor. Jo soc la qui faig les compres i sí que potser a l'inici, quan obrim un negoci, parlo ja del finals de 2007, l'obres sense saber qui podràs vendre i oferir el teu producte, no? El qui compres. Però sí que no ens hem equivocat massa i realment el que és la línia de producte l'hem mantingut perquè ha encaixat molt bé amb Tarragona. Jo soc d'aquí, soc tarragonina i per tant coneixem o crec conèixer la moda a Tarragona. Jo sempre explico que és una plaça complicada. És un client, a Tarragona som molt de bàsics, costa molt ser atrevits, ser innovadors, això jo crec que ho hem de descartar i no hi ha res com reconèixer el que som i treure'ns partits com anem. Per tant, jo intento pensar quan compro amb el client que tindrem a la botiga, el que hi ha a Tarragona i buscar un punt més d'aquell bàsic, però és el que hi tenim. És a dir, no som una ciutat que va avançada en aquest sentit, sinó al contrari. La feina que teníem a l'hora d'exposar el producte, de vendre i tal, era gairebé nul·la. No era necessària perquè la gent comprava, consumia, accedia al producte sense haver de vendre'l. Què passa? Que aquí jo crec que ara, en el nostre negoci, hem de vendre, hem d'oferir, hem d'ensenyar. Hem de, diria, seduir el client perquè tingui ganes de vestir-se, de comprar, de posar-se al dia. Hi hauria la gamma de jaqueta que tots coneixem, amb un punt més gruixut, i llavors també la gamma de vestidets. Molt de vestit en punt, més o menys cenyit. Tenim sensació de punt, de dir, ostres, és que em marcarà massa. No té per què. Podem buscar aquell semivestit, una mica apretadet a dalt i una mica base de baix, que llavors la veritat és que apte per qualsevol tallatge. Tenim el punt. Havia plantejat el tema punt, però amb un concepte molt més, diria jo, novedós. Novedós a Tarragona, allò que dèiem, no? Un punt una miqueta més, no sé, diríem més exuberant en aquest sentit. Podríem posar-lo també amb complements, evidentment, amb cinturó més llarg, més curt, muntatge amb camisa. Moltes vegades estem acostumats a fer-ho en punt, però el tema de la camisa amb el contrast del punt dona una sensació de contrast de gènere molt, molt maca. Tenim unes jaquetes buscades, pensades, una mica diferents, divertides, amb teixits que no pesen. Manteniment també jo diria que molt bo, perquè també hem de pensar les jaquetes, que és una cosa que també siguin rentables amb una certa facilitat. Per exemple, una cosa molt divertidota, no? Que jo diria que a vegades això més que una jaqueta és un vestit, jo diria, no? És una sensació d'una peça, doncs, còmoda, però alhora amb un punt de sofisticació. També toquem el panyo clàssic, no? Però una mica més divertidot. Per exemple, aquí aquesta idea busquem una peça més divertida, amb un aire una miqueta més actual, una mica més... Aquell punt de peça també que diem moltes vegades, que puguis anar amb un semitratge a sota, semiformal, però també amb un texà.
aquesta combinació que cada vegada busquem més amb la roba que et serveixi en diferents ambients. Són peces pensades per uns patrons, llavors, de veritat, a partir de la talla 44-46 el patronatge alemany és excel·lent. I li sumaríem també el teixit. El teixit alemany, diria, la confecció està molt detallada, molt ben feta, i nosaltres hi apostem molt amb aquest producte.